Els lladres van arribar fins a la cara dels Moltons el cap de setmana. Van robar el motor d'una embarcació que es trobava dins d'una de les casetes de pescadors i el d'una altra que estava fora lligada amb aquesta cadena. ¿Dónde está? ¿Era? Y creo que está rota de aquí. He visto el barco aquí, pero no me das cuenta que el motor no está. Y he visto esta puerta de aquí abierta y otra aquí. Una veïna de l'urbanització Illa Blanca va trobar la seva motocicleta destrossada, a més d'altres actes vandàlics a la zona. Habían hecho palanca, habían sacado el casco a la moto, le habían quitado los espejos, necesitaban por lo visto gasoil. En lo que es donde pone Isla Blanca, que está indicado, lo han pintado con spray todo, lo que es piedra que no se va a poder quitar. Les casetes de pescadors del port de Sant Miquel també han estat afectades. Els lladres van forçar les portes, però finalment no es van emportar res de valor. No habían cortado los candados, aquella puerta también, y nada, todo revuelto por ahí, pero no han encontrado nada. Els desconeguts també van saquejar la majoria de les casetes de la caleta d'Esportitxol i es van endur diversos objectes de valor. Es tracta d'una zona de difícil accés, a la qual només es pot accedir a peu o amb una embarcació.